Avui hem vingut a Alcoleja, un poble de 100 habitants, per a parlar amb Jordi Jiménez, activista LGTBI al voltant de l'augment de les agressions LGTBI-fòbiques que estan donant-se últimament i que han denunciat institucions i col·lectius. Des del meu punt de vista és perquè hi ha certs moviments polítics i certs moviments socials que acompanyen aquest tipus d'agressió i es dona una impunitat i ho accepta com a vàlid. Per ficar un exemple, el partit polític Vox té un discurs molt agressiu cap al nostre col·lectiu i al final el que arriba a la gent de carrer és això i tenen la impunitat de poder atacar o de poder discriminar d'alguna forma. Els pobles de moment estem vivint bé, amb preocupació, perquè si passa a les grans poblacions, més pront o més tard acabarà arribant als nostres pobles, però nosaltres vivim amb la tranquil·litat i amb la comunitat que vivim en comunitat. Al poble tots ens coneixem, al poble tots sabem qui som. Com es viu un activisme rural? D'una forma molt bonica, perquè el poble és una comunitat i al final tots ens coneixem i a l'hora d'organitzar alguna cosa o de fer algun tipus d'activitat, tot el poble participa. No simplement és el col·lectiu o la gent que forma part del col·lectiu. A la nostra zona existeix el col·lectiu Mariola. No sols som la gent que formem part del col·lectiu Mariola, sinó al final és tot el poble qui participa i col·labora per organitzar qualsevol tipus d'acte o reivindicació. Si, per exemple, al poble es va fer alguna activitat, no?, així al Alcoleja. Correcte. Abans de la pandèmia vam organitzar Pobles per la Diversitat, que va ser tota una jornada amb el treball previ que vam realitzar, on la reivindicació de viure com volem viure i on volem viure va ser la clau.